L'esperit de reconciliació i concòrdia i de respecte al pluralisme i a la defensa pacífica de totes les idees ens ha de guiar a fer possibles les diverses mesures i drets que s'han anat reconeixent des de l'origen mateix de tot el període democràtic en favor de les persones que durant els decennis anteriors a la Constitució van patir les conseqüències de la Guerra Civil i del règim dictatorial que la va succeir. Malgrat aquest esforç, queden encara iniciatives per adoptar per donar complida i definitiva resposta a les demandes d'aquestes ciutadanes i ciutadans. Es tracta de peticions legítimes i justes que la nostra democràcia, apel·lant de nou al seu espírit fundacional de concòrdia i en el marc de la Constitució, no pot deixar d'atendre. Per això, atenent al manifest per la Comissió Constitucional del Congrés dels Diputats, en la qual l'òrgan de representació de la ciutadania reiterava que ningú pot sentir-se legitimat, com va ocórrer en el passat, per utilitzar la violència amb la finalitat d'imposar les seues conviccions polítiques i establir règims totalitaris contraris a la llibertat i dignitat de tots els ciutadans i ciutadanes, la qual cosa mereix la condemna i la repulsa de la nostra societat democràtica. Assumint aquesta declaració, així com la condemna del franquisme continguda en l'informe de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, signat a París, en el qual es va denunciar les greus violacions dels drets humans comeses a Espanya entre els anys 1939 i 1975. És l'hora així que la democràcia espanyola i les generacions que vives avui gaudixen honren i recuperen per sempre a tots els que directament van patir les injustícies i greuges produïts per uns o altres motius polítics, ideològics o de creences religioses en aquells dolorosos períodes de la nostra història. Per descomptat, els que van perdre la vida i les seues famílies, també els que van perdre la seva llibertat en patir presó, deportació, confiscació dels seus béns, treballs forçosos o internaments en camp de concentració dins o fora de les nostres fronteres. També els que van perdre la pàtria en ser espentats a un llarg i en tants casos irreversible exili. I finalment, els que en diferents moments van lluitar per la defensa dels valors democràtics. En aquesta exposició també reconeguem i promoguem drets a favor dels qui van patir persecució o violència per raons polítiques, ideològiques o de creença religiosa durant la Guerra Civil i la dictadura, promoure la seva reparació moral i recuperació de la seva memòria personal i familiar i adoptar mesures complementàries destinades a suprimir elements de divisió entre els ciutadans i ciutadanes és el nostre objectiu amb l'exposició que avui inaugurem amb la finalitat de fomentar la cohesió i solidaritat entre les diverses generacions d'espanyols entorn dels principis, dels valors i llibertats constitucionals. Exposició que, com tots vostès saben, és a l'aire lliure en l'Avinguda Jaume I i esperem que siga del seu interès.